Albert Pla va obrir divendres la desena i última edició del Festival de Vídeo i Art Digital Es troba a l'Opati Centre d'Art de les Terres de l'Ebre a Amposta. El polifacètic artista va portar a l'escenari l'espectacle a pleno pulmón. L'artista va aparèixer a l'escenari sol per explicar a través de les seves cançons històriques, tràgiques i delirants, quotidianes i sorprenents, delicades i brutals, crues i a la vegada surrealistes. En declaracions a Canal 21 Ebre, Pla va dir que aquest tipus d'espectacle funciona d'acord amb la disposició del públic. Diguem-ne que jo m'ho passo bé i a més és la meva feina. Sí que no vol dir res, que vol dir que cantarem cançons. Quan vaig jo sol amb aquest espectacle, funciona molt, depèn del públic, de la disposició del públic. En aquests moments, Pla també està representant l'espectacle Refri amb Fermín Muguraza i Avançat, que possiblement l'any vinent apareixerà en alguna pel·lícula. El festival Es troba s'estructura enguany en una exposició col·lectiva de 6 artistes i un programa online, Matar el censor, una arqueologia dels mitjans, a cura de Xavier Zambrano. L'exposició estarà oberta l'11 de març al 30 d'abril i es podrà veure obra de 6 artistes de diferents punts geogràfics.